Imma Cabré, de Sabadell, ha guanyat el Premi de Novel·la en la 30a edició de la Festa de les Lletres Catalanes del Vallès Oriental. Ho ha fet amb l'obra Impost de Sang, una novel·la plena d'intriga que té com a escenari Sabadell i poblacions veïnes com Castellà del Vallès. Bueno, volia tenir un pensament per als presos polítics, especialment per en Jordi Cuixart i la Carme Forcadell, que és una bona amiga de Sabadell. En la categoria de poesia, la guanyadora ha estat l'Alè que fa olor de menta, de Magdalena Pauls, de Barcelona. És un poema narratiu, a l'estil de In Memoriam, del Gabriel Ferreter, del Coral Romput, de Vicent Andrés Estellés. Pel que fa al Premi a l'Acció Cívica a favor de la llengua catalana, aquest ha anat a mans del Col·legi d'Advocats de Vic per fer encaixar la llengua catalana amb la justícia. El mateix que parles a casa, doncs parlo al jutjat. Si a casa teva parles castellà, el jutjat parla castellà, que és la llengua de la teva mare. Però si ets català, doncs ho has de fer en català. L'entrega de premis d'Òmnium del Vallès Oriental s'ha fet al Parquet, amb les actuacions musicals del Corbeus, dels Amics de la Unió, Gemma Humet i els Quatre de les Golfes.